Hi ha històries que no haurien de passar, però passen, i ens trenquen una mica per dins. Així comença Alan, amb una escenografia que s'aixeca, amb focus que s'encenen, una veu inspiradora i un silenci que ho diu tot. Durant mesos vam assajar cada mirada, cada cançó, cada veritat amagada darrere de cada personatge. Perquè aquesta no és només una obra de teatre, és encara una ferida oberta d'una història real. El públic entra, seu, i en menys d'una hora alguna cosa canvia dins seu. Perquè Alan no només es veu, Alan es viu. Vine a descobrir-la i deixa que aquesta història et toqui com ho ha fet amb tantes persones. I sí, t'emocionaràs i també riuràs, cantaràs i sortiràs amb el cor una mica més gran.